Bona tarda, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per l'entrega, jo diria que simbòlica, del Premi, simbòlica, ara explicaré per què, del Premi Catalunya de Sociologia que atorga la Societat Catalana de Sociologia. Dic simbòlica perquè el diploma corresponent es va entregar el dia de lliurament de premis, que va ser el 30 d'abril, si no m'equivoco, que és quan normalment es fa. Per raons diverses, alguns premis s'entreguen en lloc del dia que s'entreguen tots, doncs abans o després, i en aquest cas concret doncs ara ens explicaran quina raó hi ha perquè doncs es faci aquest acte, que em penso, per la importància del premi i per la importància del premiat, és bo que hi hagi aquesta singularització del premi. M'acompanyen la senyora Marta Soler, que és presidenta de l'Associació Catalana de Sociologia i presidenta des de fa pocs dies de l'Associació Europea de Sociologia. Aprofito per dir que és un goig que membres de les acadèmies, de les societats filials de l'Institut, formin part d'associacions europees de la seva especialitat i no és la primera, això no treu el mèrit, ni almenys, però de la Societat Catalana de Matemàtiques, de Química, etc. Hem tingut representants, de vegades que han durat molts anys, amb aquestes o societats o federacions de societats europees, la qual cosa vol dir que les persones, per descomptat, però les societats científiques de l'Institut són apreciades en l'àmbit no només nacional català, sinó europeu. També la senyora Anna Lebrón, que és treballadora manual del tèxtil, cofundadora de Bern, coordinadora dels moviments de Bernet de Sant Martí, el senyor Juan Ramon Vílchez, que és responsable del programa Poble Gitano i Innovació Social del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, i m'acompanya també el senyor Toncho Campos, que és director d'Innovació i Emprenedoria de la Universitat de Deusto i que va ser conseller d'Educació, Universitat i Investigació del Govern Basc del 2005 al 2009. Sense més, cedeixo la paraula a la senyora Marta Soler, que ens explicarà el que vulgui sobre el premi o el premiat. Endavant. Moltes gràcies, senyor president. Bona tarda a tothom, benvolgut president, benvolgudes i benvolguts col·legues, benvolgudes amigues i amics. Bé, és un plaer i un honor poder presentar aquest 7è Premi Catalunya de Sociologia, que és un premi que l'Associació Catalana de Sociologia, l'ACS, atorguem per un reconeixement a l'aportació científica a la sociologia catalana fruit d'unes obres i o una trajectòria professional. És un premi que està dins de la cartellera de Premis Sant Jordi de l'Institut i com a tal s'entrega durant Sant Jordi, però també a l'Associació Catalana, a l'ACS, ens agrada celebrar-lo cada any. Quan tenim un premi, el celebrem amb aquella persona premiada, amb els nostres socis i sòcies i amb les persones de la societat que s'han beneficiat o que volen compartir un moment com aquest amb la persona que ha estat premiada. També és un honor i estic molt contenta que el president de l'IEC, el nostre president d'aquesta institució, estigui presidint aquest acte i estigui aquí amb nosaltres en un dia com aquest, amb aquesta celebració. Sí que vull compartir com a presidenta de l'ACS, no?, que a mi em fa molta il·lusió, una il·lusió especial, poder celebrar moments com aquests, no?, moments de celebració com aquests. I em fa especial il·lusió ara, perquè tinc aquest mandat de liderar la sociologia europea durant els propers 2 anys. I deixeu-me que comparteixi una petita anècdota del per què penso que és important i em fa il·lusió específicament en aquest moment, no? La setmana passada vaig estar al Congrés Polonès de Sociologia i hi havia una sessió que compartíem amb presidents d'associacions internacionals com la ISA, l'Associació Internacional de Sociologia, la ASA, l'americana, i altres presidents d'associacions internacionals de l'àmbit de la sociologia. I era una sessió que estava enfocada a que parléssim sobre quin era el rol de la sociologia avui per la societat, no? I jo, mentre la preparava i mentre feia, no?, feia la meva intervenció i sobretot a l'estona de debat amb les persones assistents, em vaig donar compte, vaig ser conscient
que moltes i molts de nosaltres estem fent aportacions des dels nostres departaments, des dels nostres centres de recerca, no? D'aquí, de casa nostra, estem fent aportacions que ja estan tenint a nivell mundial un impacte per la sociologia i un impacte per la societat. I penso que és important aquesta internacionalització i aquest impacte que ja estem tenint. Per això és un honor i un plaer també poder presentar el guardonat del Premi d'enguany, el Premi Catalunya 2019, el doctor Ramon Fletxa, que ha estat premiat precisament, no, el tribunal que va, no, que va seleccionar, precisament el va seleccionar per la seva rellevància internacional i per l'impacte social de les seves aportacions sociològiques. I permeteu-me que us digui unes breus reflexions sobre el doctor Ramon Fletxa. El Ramon Fletxa, quan ja era molt valorat per el professorat de la Universitat de Harvard, quan l'any 1996 jo vaig anar a aquesta universitat perquè començava el meu doctorat. Després m'he adonat que he professorat de Cambridge, que professionals del lobby europeu de dones, que representants del programa Marc de Recerca de la Unió Europea també tenien aquesta mateixa valoració. Aquesta valoració he vist que ja té com tres dimensions de la seva persona i que breument les comento. No? La primera és l'excel·lència científica, perquè el doctor Fletxa té excel·lència científica perquè fa aportacions que són molt innovadores, que trenquen amb allò establert, però que finalment són assumides fins i tot per aquelles persones que inicialment no, rebutjaven aquestes aportacions. La segona dimensió és per la seva excel·lència humana. El Ramon Fletxa és admirat per haver sigut la persona que ha trencat el silenci de l'assetjament sexual a les universitats espanyoles i és admirat i protegit també perquè ha rebut represàlies molt cruels per haver defensat a les víctimes. I aquí es veu la seva excel·lència humana. I la tercera dimensió és per la formació que ha fet de joves intel·lectuals. Fa anys un professor sènior deia, a veure, el Fletxa que digui on té la màquina de fer joves intel·lectuals brillants, com ho fa això? No? I clar, la resposta que se li va donar en aquest moment era que no tenia cap màquina, no hi havia cap fórmula, sinó que el que feia és que tenia excel·lència científica lligada a una gran generositat. No em vull estendre, vull que parlin a les persones que hem convidat, que han estat en diferents, no, dimensions amb la, vinculades a la trajectòria del doctor Fletxa. Vull acabar amb les paraules que va escriure la responsable de l'Oficina de Prevenció i Reacció davant de l'assetjament sexual a Harvard. Ella va escriure això: les futures generacions d'estudiants i professorat, sens dubte, tindran una experiència molt diferent. Ramon, jo sí que et vull dir que som cada vegada més, no? Les persones que, gràcies a la teva valentia, hem estat en aules cada vegada més segures. I t'agraïm molt per tot això. Moltes gràcies. Gràcies. Té ara la paraula la senyora Lebrón. Bona tarda a tothom i, bueno, començo. Moltes gràcies a les persones del jurado que han otorgat este premio a Ramon Fletxa, perquè som miles i miles de persones adultes, niños i niñas, per tot el món que agradecemos sus aportaciones. No solo sus aportaciones, sinó la forma com les ha hecho possible. Siempre escuchando a todas las personas y haciéndonos partícipe, tanto a nivel de barrio, movimientos sociales y en su faceta de académica e investigadora. Yo he participado en los inicios de la tertulia literaria dialógica en los años 80.
Hay que decir que fue una actuación muy valiente por parte de Ramón. Estuvo en contra de sus compañeros, de los académicos, de los intelectuales. Iniciar unas tertulias cuyo objetivo era que las personas de niveles iniciales leyéramos las grandes obras de la literatura universal. Él nos animó y fuimos juntos y lo logramos, lo realizamos. Leemos a Cervantes, a García Márquez, a Lope de Vega, a Shakespeare, a Sófocles, a Dante, a Petrarca, a Lorca, a Dostoyevsky, a Kafka y a muchos, muchos otros. Esta lectura nos ha supuesto tener más conocimiento, compartir ideas con quien piensa diferente, mejorar nuestras vidas personales. A muchas nos hizo implicarnos más en la reivindicación de nuestro barrio, a crear la coordinadora de entidades, a implicarnos en la mejora de los derechos humanos, a tener criterio propio y dialogar críticamente con la actualidad. Un ejemplo, la reivindicación de la libertad de las mujeres está en Fuente Ovejuna, en Antígona, etc. Los celos y la envidia en Shakespeare y Sófocles y muchos más, pero todo eso hoy es de máxima actualidad. Recuerdo especialmente cuando hicimos un congreso de participantes de tertulia que invitamos a José Antonio Labordeta, que era cantante, profesor y parlamentario. Fuimos a una cena y él quiso saber más de las tertulias que yo, y yo le expliqué que había leído a Ulises de Joyce. Él no se lo podía, no le daba crédito, no se lo podía creer lo que yo le estaba comentando. Él explicó que no lograba que sus alumnos lo leyeran. Y me explicó que él mismo se había tenido que retirar a un monasterio para poder concentrarse y poderlo leer. Él no entendía que personas de niveles iniciales podíamos haberlo leído. Y me hizo muchas preguntas y sobre el libro y hablamos sobre él. Luego pensé, igual me hacía tantas preguntas porque no se creía que yo lo había podido leer. Labordeta se quedó impresionado y fui muy generoso y apoyándonos y estuvo muy contento de participar y cantar con nosotras. Muchos autores han reconocido la labor de Ramón Flecha en las tertulias, Saramago, Miquel Siguán y muchos, muchos otros más. Hoy hemos transformado un barrio y hay más de 1000 tertulias por todo el mundo, de niñas, de niños y de adultos. Yo soy de Sevilla, Ramón es de Bilbao. Yo vine a Cataluña siendo una niña, Ramón vino más tarde, pero junto con muchas otras personas venidas de muy diversos lugares, hicimos una transformación de barrio y a la vez una aportación de Cataluña al mundo. Aquest premi és molt important per Ramon i per moltes, moltes persones. Per això, moltes gràcies. Moltes gràcies per la seva intervenció. Juan Ramon Vilchez, quan quieras. Després de les paraules de la Marta i de l'Anna, és més difícil dir moltes coses. Jo, a més, em poso nerviós i també m'emociono molt ràpid. I no fa tant vaig tenir que deixar una taula com aquesta de l'emoció. Avui intentaré que no sigui, en honor al Ramon, que és el meu amic. Es van conèixer el 73, si no recordo malament.
un noi, un grup de nois bascos que van venir. Jo estudiava en acadèmia, treballava en una fàbrica, i estudiava en acadèmia de comerç, crec que era, no sé què. Però bé, no anava mai, no us penseu, no anava mai. Sempre anava a jugar a ping-pong, o al futbolín, o al billar, i va venir aquell professor i va dir, pues bueno, si no venen els alumnes, baixem amb ells, i baixava el bar amb nosaltres. I això entén la importància de la sociologia i el que ell ja en aquella època, en 73, eres molt jove, jo era més. Això és important. I allò va continuar, es va transformar. L'anècdota més important, el que jo sempre recordo i crec que va ser un impàs cap a la meva formació, i cap a... és un dia que estàvem allà parlant en una taula i el Ramon li van dir, hòstima, pues, anem a jugar a futbol a un camp que hi ha a l'Hospitalet, jo no anava a l'Hospitalet, a un camp de futbol sala, i el que és millor jugador era basco i era millor que tots nosaltres, va dir, jo que he jugat amb el hermano rojo i tal, no sé, va dir, bueno, vena, jugava bé, però no tan bé com nosaltres. Sociologia segur era millor, però allà va patir el que era el futbol de carrer. I allò, veure una persona que es formava, que s'anava convencent a la gent com jo i altres que érem, de que la formació és on estava el trencament, la transformació del nostre entorn. Si no, jo hauria acabat treballant en la fàbrica, en una cadena molt noble i molt normal i molta gent. Però això marcava un punt i a part. Era dir, per què no podem arribar com ell? Llavors, a partir d'aquí, l'amistat i la relació que hem tingut aquests 40, 50, ja no ho sé, molts anys, ens ha mantingut, som amics, ens veiem cada any, cada dos cops, tres cops. I sobretot, jo quan tinc la necessitat en la meva professió, quan he arribat a ser responsable del Pla Integral de Pobilitat i altres coses, i en diferents accions que hem posat en marxa des de la Generalitat, sempre han tingut el suport, l'ajut, l'obrir els ulls, però ho feu. No, ell no ens fa les coses. Ell té l'habilitat d'ensenyar i aprendre alhora. És capaç de relacionar-se amb gent tan important com vosaltres, ministre, presidents, i amb gent normal, amb gent com l'Anna, com jo i com l'altra. Si tothom fessi la formació, l'educació, la transformació de l'entorn en la dedicació que Ramon, en el carinyo i en la forma de fer, segurament tindríem, perdoneu, una altra situació a Catalunya, segurament en barris marginals, barris complicats, no en la societat ordinària, que això és molt fàcil. Vale, ja no m'enrotllo més en això, si no m'emociono. Llavors, nosaltres, a partir de les... En aquest cas jo, com a responsable i altres gent de l'equip, ens hem recolzat molt en la seva experiència, en la seva investigació. Recordo quan parlava de l'acció afirmativa a Nord-Amèrica, als afroamericans, i estic parlant de fa molts anys. Nosaltres ho van aprovar l'any passat al Parlament de Catalunya. Ell em parlava d'això fa 20 anys, jo què sé, molts, és que no me'n recordo, els anys passen volant, però ningú des de l'administració recollint la seva experiència, les seves vivències i tal, ho hem posat en marxa i ara tenim com 20 nanos gitanos que han pogut entrar a través de l'acció afirmativa d'una cosa que ell ja en la seva... Després, a través d'un estudi, crec, jo som molt dolent, l'edat no perdona i els noms tampoc, a través de World Calor, va sortir, crec que era Guard Caló, ara no recordo, que dirigia Ramon en aquell programa europeu, un programa europeu. Llavors, allà va sorgir la idea de reconèixer l'entrada del poble català a Catalunya. Aquest any, la setmana passada, el govern ho va aprovar com el 26 de novembre el reconeixement del dia del poble gitano català a Catalunya, el 26 de novembre se celebrarà. Això és a través d'investigacions, de coses importants que ens ha donat la possibilitat d'arribar coneixent les experiències, les seves investigacions, jo en això de la investigació social i català no entenc gaire, m'embolico els noms, però em perdonareu, però sí que és veritat que el que jo vull subratllar de tota aquesta història és que si tothom aportessi a la societat el que ell ha recollit de nosaltres, de la societat, ho retornés d'on ha vingut, en aquesta situació, tothom hauria canviat, haurien canviat moltes més coses. Haurien aconseguit no eliminar la no formació, no eliminar moltes coses, però sí no estaríem en el nivell que estem actualment, que estem molt bé, però ens falta molt, si no estaríem molt més enllà. Penso que són de les persones que no... Aquest premi, que està molt bé, el premi és magnífic,
molt bé el doctor Sergi Rosià donar-li, però jo penso que el millor premi que té el Ramon és l'amistat que deixa per on passa. Ell té amics de fa 50 anys, però els estimem, ho sento. Moltes gràcies. Tienes la paraula, Toncho Campos. Adelante. President, Marta, Ramon, Maikibiok, Jaunak, Andreok, Arratsaldeon. Bona tarda, señores y señores. Yo agradezco profundamente la invitación que me han hecho para acompañarles en la entrega a Ramón Flecha del Premio Catalán de Sociología 2019. Es un honor que yo no merezco. Cuando pienso en a quienes estoy acompañando hoy, en la mesa y entre la audiencia, cuando me he quedado maravillado por este instituto, presidente, cuánta sabiduría, cuánto conocimiento se habrá generado aquí, se habrá distribuido desde aquí a, bueno, a toda la sociedad catalana, a todo el mundo, ¿no? Cuando soy consciente que a lo largo de los años voces muchísimo más autorizadas que las mías han aplaudido el trabajo de Ramón, pues siento que mis palabras no van a ser para todos ustedes más que un susurro que se desvanecerá rápidamente. Ramón, zorionak, yo creo que el premio es merecido. Marta, presidente, yo creo que tenéis que darle enhorabuena al jurado, sin minusvalorar un ápice la valía del resto de personas candidatas al premio, yo creo que es adecuado, es honesto, es justo otorgar el reconocimiento a quien, además de desear un mundo mejor, se esfuerza en conseguirlo. Ramón empezó en la comercial, allí en Deusto, en la primera business school de todo el estado, y pronto dirigió sus pasos a la sociología. Yo sí terminé en la comercial, pero yo creo que puedo compartir con todos ustedes, con todas vosotras, con todos vosotros, que yo también sufrí la tentación de hacer sociología. Tras mi primer año, no porque suspendiera nada, sino, bueno, hice bien el primer año y dije, esto de empresariales, como que no va a ser lo mío, me gusta más la sociología. Pero claro, yo no pude sucumbir a la tentación, o creía que no podía sucumbir, ¿no? Mi padre entonces era trabajador de Altos Hornos, estaba a punto de cerrarse y pensé, bueno, voy a terminar mi carrera, voy a maximizar los esfuerzos que está haciendo mi padre, mi familia, mi madre, mi hermano incluso. Y luego Dios dirá, ¿verdad? Claro, no digo esto porque me arrepintiera de la decisión, sino porque probablemente en la entrega de un premio como hoy, pues mis palabras serían mucho más acertadas. Yo he conocido a Ramón fundamentalmente en la faceta educativa, Ana, pero yo desde otra perspectiva. Claro, no me extrañó que un sociólogo se aplicara a la educación, quizás, bueno, también por influencia de algún otro sociólogo. Por ahí en Deusto sociología era muy fuerte, ¿no? Y de joven me pasó una obra póstuma de Emil Durkheim, una traducción al euskera, Escuntza eta sociología, educación y sociología. Y ciertamente me gustaba su concepción de la educación como un proceso socializador. De los más jóvenes, decía el filósofo, bueno, sociólogo filósofo, daba clases de filosofía durante mucho tiempo francés. Pero me parecía entonces que el planteamiento de Durkheim pues podía pecar de un cierto determinismo, porque decía que la escuela era fruto de su tiempo, de la comunidad en la que se insertaba. Y claro, para lo bueno, pues ese planteamiento estaba bien, pero por otro lado decía yo, me parecía un poco determinista porque, claro, parece que era imposible un mundo mejor, ¿no? Es decir, si
uno solo es fruto de lo que tiene a su alrededor y no es posible cambiar ese entorno, pues qué esperanza, ¿no? Ana, yo conocí tarde a Ramón, te decía antes, ¿eh? Sí, no tuve la suerte de conocerle hace tanto tiempo como comentábamos, ¿no? Quizás si lo hubiera conocido antes, mi vida hubiera transcurrido por otros derroteros, Ramón, porque yo creo que esta es una de sus virtudes, ¿no? Que intenta convertir ese activismo amateur, que llamamos todos esa buena intención que luego diré, ¿no? Llamamos todos en un proyecto transformador de vida y de sociedad. Yo le conocí porque en aquel momento acababa de asumir la responsabilidad de consejero de Educación, Universidades e Investigación del País Vasco. Si habéis estado atentas, el presidente ha dicho que en 2005, o sea que, Ana, ya te estás dando cuenta de cuándo conocí yo a Ramón. Y poniéndome al día entre los planes de trabajo que teníamos, pues surgieron las comunidades de aprendizaje. Yo tenía mala costumbre, ya sabéis, los consejeros, pues con su equipo, ¿no? Viceconsejeros, directores. Yo tenía mala costumbre de a mis directores, a mis viceconsejeros, que eran los que supuestamente solo podían estar conmigo, decir, oye, ¿quién ha hecho esto? ¿Quién ha montado esto? Que yo quiero estar con esta persona, ¿no? Me he quitado las gafas, María Luisa, Luisa Mari están aquí, que son las culpables de que yo conociera a Ramón, ¿eh? Entonces, en nuestro caso, como en el de tantos otros países, las comunidades de aprendizaje eran consideradas, bueno, uno de los instrumentos más efectivos para implementar una escuela inclusiva. Así se plantea allí y a mí, bueno, me parecía fabuloso. No solo pensando en el alumno y en el profesorado, sino también en el conjunto de la comunidad educativa. Para mí, claro, llegué allí, el nombre era fascinante. Comunidad de aprendizaje. A mí me sugería todo, muchas cosas y todo bueno, ¿no? Escuela sí, pero no solo escuela, sino sociedad. Recuerdo una discusión, Ana, de esas negociaciones que tenían algunos de los agentes, ¿no? Con las asociaciones de familias de la escuela pública y, bueno, tenía muchas reivindicaciones. Yo terminaba diciendo, pero no me decís cómo vamos a conseguir que las familias se impliquen también en la educación de sus hijas y de sus hijos, ¿no? Y esto era lo que me sugería mi comunidad de aprendizaje. Me parecía que hacía realidad el dicho de que hace falta todo un pueblo para educar a una persona. Me sugería educación y valores frente a conocimientos y a la escuela tradicional. Me sugería un aprendizaje entre iguales, frente a la distinción, a la distancia entre profesora y alumnado. Me sugería, os lo decía, implicación familiar y trabajo conjunto con la administración pública o de la administración pública de las familias del profesorado y del alumnado. Y los resultados eran buenos, muy buenos. En entornos favorecidos permitían el éxito educativo. ¿Qué más podíamos pedir? Y así conocí a Ramón, aprendiendo que la utopía puede ser alcanzable, puede ser alcanzada si se trabaja científicamente. Me parece, perdonaréis mi osadía, que Ramón demostraba que aquel determinismo que me parecía a mí que Durkheim planteaba alrededor de la escuela no era insalvable y que la educación además no era solo un proceso de socialización de los adultos para con los jóvenes, sino que también de los jóvenes para con los adultos. Podría decir, lo tengo aquí escrito, aunque me entero que María Luisa y Luisa Mari están aquí, ¿no? Podría decir que me ayudó mucho en mi trabajo, es verdad, mi trabajo como consejero, ese era mi cometido, ¿no? Pero no me apropié del instrumento, aunque lo hice mío. Yo creo que fue y confío en que será el sistema educativo y, por tanto, la sociedad vasca la que se benefició, se beneficia y se beneficiará del éxito de algunas personas, de muchas personas que hubieran estado condenadas al fracaso si se hubiera trabajado con ellas bajo los paradigmas tradicionales de la escuela, bueno, habitual. Y yo creo que esta es una faceta que quisiera destacar de Ramón, ¿no?
su vocación por, para que los planes, para que los programas, para que la política educativa se cimente en resultados. Hablamos mucho de lo mal que está la educación, pero lo cierto es que contamos con una vasta, una muy amplia experiencia internacional de lo que funciona y lo que no funciona, incluso atendiendo al contexto en el que se desenvuelven las escuelas, las sociedades, el quehacer educativo. Había pensado no decirlo porque me iba a alargar, pero lo voy a decir, ¿no? Yo quise que el modelo de comunidad de aprendizaje lo extendiéramos no solo a las escuelas de los barrios desfavorecidos, sino al conjunto del sistema educativo, porque esa colaboración, ese codiseño, esa coparticipación de los agentes en todas las escuelas del sistema me parecía adecuado, además estaba avalada por resultados. Bueno, puedo decir que en aquello no tuve éxito. No tuve éxito. El modelo yo creo que es extrapolable perfectamente a cualquier tipo de escuela, a cualquier tipo de barrio, a cualquier tipo de entorno. Yo creo que hay resultados que avalan eso, pero los prejuicios de mucha gente, de familias, profesorado, de incluso algunas autoridades locales de algunos municipios, pues entendían que ese tipo de mecanismo, de instrumento, pues solo era válido para los barrios más desfavorecidos. Resulta paradójico, a mi juicio, que la educación preste tan poca atención a la ciencia. Yo asumo todos los pecados que me puedan corresponder, incluso algunos que por incompetencia en transmitir correctamente esto a la comunidad educativa. Pero este es un fallo no solo de la administración educativa, sino también de muchos de los agentes del sistema educativo y de la sociedad. No es una crítica, no vean en estas palabras una crítica a ningún agente en especial, sino simplemente unas breves pinceladas de las condiciones en las que trabaja Ramón, en las que trabaja el equipo de Ramón, en las que trabajan, bueno, algunas de las personas que hoy nos acompañan aquí, allí, en el País Vasco, supongo que aquí también y en el resto del mundo, y por lo que creo que también este premio es merecido. Decía antes, la buena voluntad no es suficiente, incluso esta debe ser guiada por lo que hemos aprendido a lo largo de los años de práctica. Ni quiero, ni debo, ni puedo hablar en nombre del sistema educativo vasco. Sí creo, en cambio, que alguien tiene que reconocer y agradecer que, en gran medida, parte del éxito de ese sistema educativo se debe también al trabajo de Ramón Flecha y de su equipo. Y yo creo que hoy es un buen momento para hacerlo, Ramón. Es que ricasco. La fortuna, bueno, yo que todavía soy un creyente, pecador, pero creyente, la fortuna y el espíritu hizo que nuestra relación no se perdiera después de que yo dejara el gobierno vasco, Ana. Y lo que antaño era una relación puramente profesional, se trocó en una relación también de amistad. Y en sus rápidas visitas a Bilbao, pues aprovechamos para seguir discutiendo de educación, de innovación, de evidencias, de resultados, de algunas otras cosas más, como ustedes se pueden imaginar. Compartimos tertulias y algún que otro congreso. Y yo tengo la suerte de seguir aprendiendo de él y de su equipo y de un montón de personas que él me presenta como si un proceso de aprendizaje dialógico se tratara. Ramón, es que ricasco por compartir conmigo ese tiempo de tus visitas a tu ama y al resto de la familia. Decía Paulo Freire que la pedagogía de la esperanza, en cuanto a necesidad ontológica, necesita anclarse a la práctica. Y esto es lo que yo también aprecio en Ramón, que su labor pedagógica siempre se dirige a la praxis y que la praxis, lo aprendido de ella, da forma a la tesis de su quehacer sociológico.
comentaba con Ana que yo me sigo poniendo nervioso, por eso escribo en mis intervenciones en público, sigo poniéndome nervioso, ¿no? De hecho, cada vez que me toca dirigir unas palabras en público, suelo recordar unos versos de una canción de Manolo García y Kimi Portet, el último de la fila, ¿eh? Cuando el mar te tenga. Y yo no sé si mis palabras han sido más bellas que el silencio, pero en todo caso, Ramón, gracias por darnos esperanza. Muchas gracias. Mila esker. Moltes gràcies, moltes gràcies. I ara farem el lliurament, que no serà només simbòlic, del premi, em sembla. Endavant, Ramon. És un petit detall només perquè el premi ja se li va durar. Primer de tot, moltes gràcies. Moltes gràcies a tothom per participar en aquest acte. Moltes gràcies per les vostres paraules. Moltes gràcies al president de l'Institut d'Estudis Catalans. Som gent molt diversa en aquesta sala i això és molt positiu. Perquè la sociologia és filla de la democràcia. I la democràcia va ser creada per aconseguir viure junts pacíficament persones cada vegada més diferents. La comunitat científica internacional de sociologia també és molt diversa. Som gent de diferents escoles de pensament, de diferents ideologies, religions, gèneres i cultures. Només tenim dos punts en comú. El compromís científic per la búsqueda de les veritats, pel que Habermas anomena pretensions de veritat, i el compromís ètic, tal com ho ha formulat la humanitat en forma de drets humans. Aquesta petita conferència té aquestes dues bases, el compromís científic i el compromís ètic. Consta de dues parts. En la primera, l'ancoratge, s'analitza els límits amb els que s'ha desenvolupat la sociologia catalana durant 40 anys. La segona part, més esperançadora, tonxo, és l'inici que ja hem fet d'una sociologia catalana molt més brillant científicament i també molt més ètica. Anant per la primera part, l'ancoratge. Hi ha hagut professionals de la sociologia que han menyspreat la reflexió sobre la nostra història. Han arribat, o havien arribat, a afirmar que qualsevol ciència sèria, i habitualment posaven d'exemple la biologia, no perd el temps fent reflexió sobre els seus desenvolupaments històrics i sobre els noms i les persones que ho van fer possible. Els professionals de la sociologia, que sí estan vinculats i vinculades al desenvolupament de totes les ciències, saben que això no és així. Per posar només un exemple, la gran obra, gran també per la seva extensió, actual de la neurociència, Principles of Neural Science, coordinada, entre d'altres, per Kandel, Premi Nobel, té unes pàgines que estan plenes de referències als desenvolupaments històrics de la disciplina, plenes de referències a les persones que ho van fer possible. Destaquen per sobre de tothom a Ramón y Cajal, creador de la neurociència, que la va crear amb unes descobertes, que les més principals d'aquestes descobertes les va fer quan era professor aquí mateix, en el conjunt d'edificis històrics en el que ara
ens trobem. Ramón y Cajal tenia relació a la Institució Libre d'Ensenyança, que va desaparèixer al final dels anys 30 per motius obvis. I també tenia relació a la Institució Libre d'Ensenyança Salas i Ferrer, qui va ocupar la primera càtedra de sociologia que va haver en Espanya. Salas i Ferrer havia nascut a Ulldecona en 1843 i va morir a Vinaròs en 1910. La sociologia catalana, en la meva opinió, necessita, per continuar consolidant-se, desfer algunes de les fake news que quasi s'han convertit en veritats, entre cometes, sobre la seva història. La meva opinió necessita respondre a moltes preguntes. Només em dona temps a tres. Primera, per què es continua dient que la primera llicenciatura en sociologia d'Espanya va ser la que es va crear en 1973 en la Universitat Complutense de Madrid? Si resulta que hi ha sociòlegs i sociòlegues de Catalunya, d'Euskadi i de molts altres indrets, que abans que això van fer la llicenciatura en sociologia que s'havia creat en la Universitat de Deusto en 1963. Una altra pregunta, molt vinculada amb aquesta. Per què en el darrer Congrés Espanyol de Sociologia, celebrat el juliol d'aquest any, un senyor al que deien, un catedràtic, al que deien el maestro, va afirmar diverses vegades que tots venim del Valle de los Caídos i que tots venim de l'Institut d'Estudis Polítics que va ser creat en setembre de 1939 per impuls de Serrano Suñer, que va ser el més pro-Hitler de tots els líders franquistes. Una altra pregunta. Per què qui tenia l'ús de la paraula després, l'actual president de la Federació Espanyola de Sociologia, la va usar per colmar d'elogis aquest maestro al que havia dit i a la seva trajectòria en aquestes institucions? La sociologia de Deusto d'aquells anys 60 tenia tres característiques: internacionalització, nivell científic i un compromís ètic clar per la gent més desafavorida, pels moviments socials i per la lluita per la democràcia. Jo mateix vaig ser testimoni, perquè en aquella època era el delegat dels estudiants de la Universitat Comercial de Deusto, directe d'aquest clar compromís. A Catalunya, a gener de 1951, un sociòleg, Emili Boix i Selva, va crear l'ICEPS, que va ser la institució que durant dècades més va fer per la promoció de la sociologia a Catalunya. Emili també va ocupar la primera plaça de professor de sociologia en una universitat catalana. Tenim avui l'honor de tenir en aquesta sala la seva filla. I no van poder fer una llicenciatura universitària a Catalunya. I per això, catalans i catalanes anaven a fer la llicenciatura a la Universitat de Deusto, en alguns casos presencialment i en altres casos a distància. De totes maneres, ja abans de la llicenciatura del 63, catalans i catalanes anaven allà a fer estudis socials. Per exemple, García Nieto va anar en 1955 i va acabar allí la seva tesis sobre el sindicalisme cristià. Naturalment, no era aquesta la sociologia que agradava a Franco. No era la sociologia que podia deixar atada i ben atada. En 1973 es va crear la llicenciatura en sociologia a la Universitat Complutense. I aquí es va posar el cap d'aquesta sociologia. Pues precisament el que era cap de l'opinió pública del règim franquista durant els anys 60. Mentre s'estava treballant i mobilitzant-se per la democràcia a la sociologia de Deusto, a la catalana, a la de Còrdoba, a molta sociologia de Madrid i d'altres indrets.
i aquest senyor es va rodejar d'un nucli de poder que es va dedicar a través de la selecció de persones per professorat de sociologia i càtedres a tota Espanya amb el criteri de que si se sometien a ells passaven i els que no eren enviats als marges i la majoria de gent en aquests moments ja ni els coneixen. És comprensible, s'entén, no comprensible, que, per exemple, quan s'esperava que una càtedra de sociologia aquí la guanyés una excel·lent sociòloga catalana, resulta que el president era aquest cap de l'opinió pública franquista dels anys 60 i, naturalment, no se la va donar a ella. Se la va donar un senyor que ha estat 30 anys aquí a Catalunya, aquí a la Universitat de Barcelona, tenint repetidament, compulsivament, uns comportaments com els que ara està traient a la llum el MeToo. I s'entén així també perquè gran part de la sociologia catalana ha acceptat això en silenci i a l'hora de la veritat ha atacat més a les víctimes que al que causava aquests comportaments. Ja 1993, el que era president de l'ACS, llavors, Raimon Bonal, va dir, i parlo a escriure, on han quedat els ideals amb els que havia sorgit la sociologia catalana en aquells 50, anys 50 i 60, que no es veien clarament als anys 90. Després he llegit part de les paraules del Bonal en algo que va escriure de història de l'ACS, un altre president o expresident de l'ACS, el senyor Oriol Homs. Però bueno, ara estem obrint una altra etapa, una altra finestra. És el moment de la llibertat. Som sociòlegs i sociòlogues, necessitem algunes dades. Les dades són claríssimes. En els darrers anys, la sociologia catalana ha fet més aportacions reconegudes per la comunitat científica internacional que en els 40 anys anteriors. I no m'estic referint només a les tan criticades publicacions en revistes indexades, sinó en molts altres fets que no dona temps a relatar. Però bueno, ja hem sentit per part del president dir que una sociòloga catalana és en aquests moments presidenta de l'Associació de Sociologia Europea per un 75% de vots. Algo que s'havia intentat diverses vegades, una presidència internacional de la sociologia des d'Espanya o des de Catalunya. I no només no s'havia aconseguit, sinó que s'havia quedat molt lluny d'aconseguir-ho. Aquests darrers anys coincideixen amb una transformació profunda de l'ACS per tal d'assumir els criteris democràtics, científics i no sexistes de l'Associació Europea. En un període molt transformador que va ser iniciat quan va agafar la presidència de l'ACS el catedràtic de Sociologia de la Universitat de Lleida, Fidel Molina. Aquesta transformació profunda s'ha fet en un context en el que hi havia diversos factors favorables al canvi. Factors, causes, o com diu el principal sociòleg d'aquests temes, mecanismes, no dona temps a entrar en aquest debat, diré factors, en els quals la sociologia catalana ha tingut un paper molt diferent, sobretot pel seu pes. Hi ha un conjunt de factors en els que la sociologia catalana no ha fet res, només ha rebut el benefici de la transformació. Un dels casos és el canvi meritocràtic. El fet de que s'hagin creat agències d'avaluació externa i criteris i barems més o menys objectius ha alliberat el professorat de les universitats espanyoles d'antigues servidumbres feudals. I el fet, en el nostre cas, de que s'hagi creat una d'aquestes agències catalanes permet que ara la gent, si vol, faci tota la seva carrera universitària sense cap tipus de submissió ni de control d'aquell nucli de poder. Aquest és el cas de l'avui catedràtica
Marta Soler. I també Tonxo va crear l'agència en el País Basc. Penseu que fa 15 o 20 anys això era impossible. Fa 20 anys un tribunal de sociologia descalificava un candidat perquè no havia citat a un catedràtic d'aquest nucli de poder i se suposava que era expert en la matèria. Però el va descalificar encara més perquè havia tingut la sort d'haver-se convidat a casa seva per part de ni més ni menys que del creador de la sociologia de la ciència, de Robert Merton, i haver discutit i debatut a mà a mà amb ell temes com la interpretació que Habermas feia de Parsons. Però en aquest canvi meritocràtic, la sociologia catalana, jo penso que no hem fet pràcticament res. Ens ha vingut internacionalment, ens ha vingut d'altres àmbits científics catalans i ho hem rebut al principi en resistència, després ja sense resistència i ara estem col·laborant en aquest canvi meritocràtic. No és el mateix en el segon conjunt de factors. Hi ha factors, i posaré d'exemple el compromís ètic de l'assetjament sexual en l'educació superior, que tampoc ho hem creat nosaltres. Això han creat els campus per la violència zero de Harvard, de Berkeley, campus anglosaxons, s'ha vingut de fora. Però sí que la sociologia catalana és la que ha fet les primeres investigacions científiques sobre assetjament sexual en les universitats espanyoles i sobre assetjament sexual en les universitats catalanes, amb l'Institut de la Mujer de Madrid, amb l'Institut de les Dones d'aquí, etcètera, etcètera. I és la sociologia catalana la que ha aconseguit que el Parlament espanyol ja fa més de 10 anys aprovés l'obligació de les universitats d'implementar els mecanismes que les evidències científiques internacionals han demostrat que serveixen per prevenir-la i per superar-la. Després hi ha un tercer conjunt de factors en els que no només hem participat en la seva implementació a nivell d'estat espanyol, sinó que s'han liderat a nivell europeu i a nivell mundial. Com a exemple, la revolució de l'impacte social, la priorització de l'impacte social. En aquests moments ja es comença a avaluar no només per les publicacions científiques, sinó per fins a quin punt els coneixements que estem creant són o no vàlids per generar millores socials. És obre per la sociologia la millor oportunitat dels seus 200 anys d'història. Quan col·legues nostres d'altres ciències es plantegen lo de l'impacte social, trobar evidències, avaluar-lo, freqüentment demanen col·laboració als sociòlegs i sociòlogues que són qui es dediquen a fer anàlisis de la societat. Jo mateix, quan vaig ser seleccionat com una de les 17 persones de les diferents ciències per elaborar la part d'impacte del Horizon Europe, del nou programa d'investigació científica, em vaig trobar en un grup de 17 persones de ciències en la que jo no era ni molt menys el de més nivell científic. Però em van escollir per unanimitat com a chair i així vaig ser contractat per la Comissió Europea. I per què em van escollir, si no era el tema a nivell científic? Perquè era sociòleg i perquè em dedico a l'anàlisi de la societat i se suposava que s'obria en el xar millor les conseqüències per a la societat de les investigacions de les diferents ciències. Però dit així pot semblar un avantatge corporativa o instrumental. Hi ha una cosa molt més important, que és el sentit. Per què va néixer la sociologia? Com va néixer? Quan va néixer? Amb les democràcies. Per què? Perquè amb les democràcies la ciutadania va decidir autogovernar-se per si mateixa i que per a governar-se s'havia d'autoconèixer. I aquest és l'origen de les ciències socials, entre altres la sociologia. I la sociologia se va plantejar com servidora de la societat, no per dir per on havia d'anar, que seria antidemocràtic. Això és la ciutadania i les persones que escullen la ciutadania. Sinó per proveir d'elements d'anàlisi perquè
abans de decidir les seves actuacions, tinguessin uns elements sobre les possibles conseqüències per a la societat de les diferents opcions que tenien en presència. Després es va anar burocratitzant, això com diu Max Weber, no? I vam anar perdent el sentit. I a vegades semblava que ens preocupaven més les places i si ens financiaven els projectes o ens publicaven les coses que si la societat millorava. I la ciutadania ha dit, basta, ara heu de contribuir als nostres objectius. I tenim els ODS, els 17 objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides, i tenim l'obligació en l'horitzó Europe de totes les ciències de contribuir amb les nostres recerques a aquests objectius. I quins són aquests objectius? Ja els coneixeu. Igualtat de gènere, superació de la pobresa, en fi, els que havien sigut objectius des de sempre de la pròpia sociologia. Tenim, doncs, l'oportunitat no només de recuperar el sentit amb el que va néixer la nostra disciplina, sinó a recrear-lo en la societat actual i futura i d'una forma molt més rica que en els seus orígens. Deia Ramón y Cajal que cada persona, si vol, pot ser constructora del seu propi cervell. Nosaltres, si volem, podem construir una sociologia catalana encara millor que la que ja estem construint. Només cal que tinguem dues mirades. Una cap a la ciència, a nivell mundial, totes les ciències, i col·laborar amb elles. I una altra cap a casa nostra, cap a la societat catalana. No només preocupant-nos de si ens publiquen tal cosa o si, sinó preocupant-nos de si el que estem fent retornem a la societat i a la ciutadania, especialment a qui més ho necessita, els recursos que s'estan invertint en nosaltres. Això il·lusiona, il·lusiona cada vegada més a gent jove, a gent de tot tipus, i podem fer-ho. I estic segur que ho farem perquè cada vegada hi ha més gent en aquesta perspectiva. Però precisament quan mirem cap a un futur molt més brillant i il·lusionant, és el moment de recordar-se del passat. Diu Robert Merton, creador de sociologia de la ciència, que només podem veure més lluny si posem sobre els gegants que ens han fet arribar fins aquí. Doncs és el moment de recordar-se de totes les persones que ens han fet arribar fins aquí, i especialment les persones que ho han fet en els moments més difícils, i especialment a aquelles persones a les que no se'ls ha reconegut els mèrits, que hauria sigut just donar-se-les. Per això m'agradaria finalitzar demanant-vos que si creieu que s'ha de fer algun aplaudiment ara, inclogueu en ell a totes aquestes persones. Moltes gràcies. Gràcies. Per acabar, jo haig de felicitar el jurat perquè ha fet una tria excel·lent, com s'acaba de demostrar. En totes les ciències potser no, però en el cas de la sociologia i també en el de l'ecologia, que és la meva, una cosa és estudiar l'objecte d'estudi, la societat, i una altra cosa intentar resoldre els problemes d'aquesta societat, tal com s'ha dit. I al llarg de la teva vida ho has fet així, de manera que felicitats. Dic l'ecologia perquè recordeu aquella frase tan divertida de Ramon Margalef que deia que l'ecologia és l'ecologisme com la sociologia el socialisme. És a dir, hi ha la ciència i després hi ha l'activitat d'arremangar-se i treballar per la política, pel medi ambient, etc. No? Per tant, jo entenc que has fet les dues coses, jo humilment també intento fer-ho, aquesta vessant d'ecologista no sempre ben compresa per la gent, no?
I m'ha fet gràcia també que has esmentat Candel. Candel treballava, ara ja està retirat, treballava per conèixer l'estructura del cervell amb aplícia, sobretot, que és la llebre de mar. Jo vaig fer la tesi sobre opistobranquis i entre ells la llebre de mar, de manera que és, des del punt de vista més aviat zoològic, però era un dels meus autors preferits, no pas amb la vessant del coneixement del cervell humà, sinó amb aquest altre. Res més, jo crec que ens has donat una lliçó d'història de la sociologia catalana i d'aquesta nova etapa que s'obre. Jo espero que col·laboraràs, ja ho estàs fent, i tota la societat amb aquesta nova etapa perquè puguem tenir, oblidar-nos del passat o només recordar-lo per saber què és el que els disbarats que es feien i que no s'han de fer quan la política, la mala política es barreja amb la ciència. No? Moltes gràcies a tots. No sé si hi ha previst alguna pregunta, algun debat, no? Doncs moltes gràcies a tots, enhorabona una vegada més i enhorabona també a la societat per aquesta tria tan ben feta. Moltes gràcies. Thank you.